Després, situació i missió. Situació. La ciutat de Bàssora es troba en disputa entre la coalició i Iraq. Com a Fort Recon, la nostra tasca serà fer de punta de llança. Missió, els equips Delta i Wolf, només tenim Delta avui dos, s'endinsaran per la ciutat buscant unes bateries antiaèries que porten castigant tota la nit. Estan llestes per seguir, Blau, canvi? Afirmatiu, ara avançant, canvi. Rojo, seguim. Ep! Cobertura, cobertura, cobertura. Farem foc, Hòstia, algú s'ha quedat Equip separat. blau, equip vermell, canvi. A mi també Endavant, tenim foc des de November, canvi, traieu el cap. Vinga, nois, a obrir foc. No veig res. Vale, direcció 340, 340, tenim una barricada enemiga. Opa, canvi. si vols ens podem ficar per dins d'aquestes cases i veure si podem... És el que t'anava a dir. Vale. Blancs, salteu a les ruïnes. Strayson, flanquejo per l'esquerra. Adrià no us opera. D'acord, us intentarem donar cobertura. Espera. Vale, mi Afros. Vale, nois, cap al carreró, ràpid, us cobrim. Joder. Compte, compte. Vale, Afros, agafeu posicions a dalt d'aquesta casa. M'han tocat, però... Estic poc ferit. Compte que estic... Vale, si no te vas amb un metge. Vale. Afros, darrere meu, blancs a l'esquerra, molt de cuidado, rapats als murs, Els de la dreta cobrim els de l'esquerra i els de l'esquerra cobrim a la dreta. Ep, enemic, enemic! M'han donat. N'hi ha més? Vale, cobert, cobert. Strayson, 4 o 5 enemics davant, foteu-li. A Torero teniu visual, canvi. Vale, ara m'ocupo de tu. Recargo. Vale, tens una evolució petita al braç. Collons. Gràcies. No travessis la carretera, n'hi ha molts. Strayson, necessito que penseu més al vehicle, hi ha enemics que estan fora del vostre abast. A Torero, pots avançar una mica més, per favor, canvi. Sí, estan avançant a l'hospital. No, ara torno. Blaus. Blaus. Digues. Esquerra net. Digues, Us porto un regal. Ara us porto un altre. Gràcies. Vale, 6 lliures. A veure. 6 lliures, foc, obriu foc, per favor. Crec que no l'he... Vale, antiaeri tocat però no ha explotat, canvi. L'he vist allà doncs no No carregues trobo aclarint telèfon. d'avançar per sota d'allà on estàvem abans, veu. Hòstia. I si tirem granada... Allahu Akbar! Com diguis. Hòstia puta. Segon. Nois, algun rep?
Vale, nois. He oblidat el meu carregador en la teva almohada. Arrenquem... no sé què fer, arrenquem a córrer d'aquí. Fora d'aquí, fora d'aquí. Marxem? Vinga. Sí, marxem. Han caigut o estan morts? Afro, vinga. Afro, fora. Passa, gato, passa tu davant. Marxem davant. Seguiu-nos. Tot recte? Sí. Vale, tira un considerat. Vale, a l'avió a l'esquerra, no? Sí, a l'esquerra. No frenis. Vale, ara cap a l'esquerra. Ferit. Sí, cabró, m'has ferit tu, i ara a la dreta. No disparis tan a prop. A les 12. Estic ferit. Segueix. Em fico A la mà dins. esquerra. Vale, i aquí, no sé, a mà dreta. Sí, a mà dreta aquí. Ens segueixen? Sí. Hòstia puta. Molt ferit. Vale, nois, veniu aquí si esteu menja. Vale, gato, em sents? Et sento, afirmatiu. D'acord, avancem. Nois, em sentiu, no? Aquí Adrià no et sento. Vale, us faig de ratllo enllaç, seguiu-lo. Rebut, copes. El sec. Rebenta, aquí a l'esquerra. Allà. Rebenta. Esteu bé, nois? Sí. Afirmatiu, estem bé. Cope. Vale, no, el Mercè està una mica ferit. No, per què no anem nosaltres al davant? A tot això. Hambi, nosaltres anem davant. Ahí, planxa'ls. Al front hi ha alguna cosa, al front. Crec que s'ha liat, no? El del Ter, què? Al front no hi ha un aliat? Ara t'ho dic, a veure... No, enemics, rebenta'ls. Rebenta. Avanço a la següent paret. Sí, segueix tirant endavant. Endavant. Vale, Tenim està visual. a la dreta n'hi ha una altra. Aquí el tens, al davant. S'han escapat. Vale, ahí tenim l'antiaeri. Tenim un BTR, ens està disparant un BTR i un cotxe. A on? Què fan? Un BTR a la dreta. On A la estic dreta. apuntant. El veus? Cobreixen El la... veig, vale, ara aquí ets. Vale, l'enemic Vale, també, el l'enemic té nostre RPG, està l'enemic té Hem RPG. pogut sobreviure perquè ens va estar 40.000. Què cony esteu fent, gato? Esteu bé? Jo estic bé, però el Mercè no. Vale, estem a cobert del... Lo mato. Vaig a... Estem a cobert? Surto per... No, no estem a l'edifici on cobert. estava aquesta gent. Vaig a comprovar que estan morts. Vale, avanço Vale, sense trencar paret. Vale, trenca a mà dreta i cobrim els aliats que estan buscant els nostres amics. Tirem endavant. Copi. Vale, gato, us cobrim tot el que puguem. Ràpid, N'hi ha un que s'està movent encara. Vale, allò és un tanc, marxa enrere. Treu d'aquí, surt d'aquí. Copi. Gato, surt d'aquí, hi ha un tanc. Vale, té 72. No veig una merda. Tornem cap a base, cada home per la seva compte. Rebut. Vale, a mà dreta quan puguis. Copi. Aquí. A mà dreta, gato, a mà dreta. Hòstia, un helicòpter aliat també, no? O no? Això és un mi. Vale, sí. Vale, ara a l'esquerra o a la dreta? Al fondo o a l'esquerra? Vale, no, a la dreta. Vale, ara tirem a dreta. Vale. Bueno, potser no han sobreviscut l'altre equip, però nosaltres hem aconseguit d'arribar a l'antiaeri, crec. Què fan aquí? Què collons? Carai. Què, What the com ja en fuck? baixem? Què collons feu aquí? Estem Pues hem veient tornat. fantasmes o què és això? Com coi ho Però heu heu fet? tornat entre els morts, voldràs dir? Sí, estàvem morts i hem El tornat. Perites i jo som veterans aquí. No, collons, ja es nota.
Ens hem obert pas, Apu. Ens hem escapat, aquell que ens ha sortit per darrere, tio, ha estat brutal, eh? Ah, que vosaltres heu tornat a peu. No, Sí. Bueno, no, sí. estàvem allà rodejats, però ens hem apanyat i hem sortit. Hem vingut per cames. Collons. I I els nosaltres morts... anant-los a buscar. Sí, nosaltres us hem vingut a buscar, joder. Els altres estaven morts i no hi havia manera de que els poguessin recollir perquè estàvem rodejats. No tens ràdio? Jo no tenia ni bosses, com porto bosses? No, teníem ràdio al vehicle, però jo a sobre no. Ah, vale. Jo estava tota l'estona comunicant-me cridant, de fet com ara. Vale. Pensava que tenies ràdio. Stelson, que tens enemics a no sé on. Clar, és que jo feia rato que li dic Stelson, marxem, Stelson no sé què. I bueno, no marxem i de cop... Hi ha rato que no t'he sentit. Sí, No, no, és que... no t'he sentit. Quan ha deixat de contestar per ràdio dic marxem. He anat a treure el cap i he vist problemes de enemics. connexió. I